La policia alemanya investiga la possibilitat que la presa d'hostatges d'ahir a Colònia tingui motivacions terroristes. Segons ha declarat la policia, l'autor dels fets va assegurar que pertanyia al grup terrorista Daesh just abans d'entrar a la farmàcia on va retenir una dona. El responsable de l'incident va resultar ferit de gravetat quan les forces policials assaltaren el local. El succés va obligar a desallotjar l'estació central de trens de la ciutat.